Ja hem començat? Espereu, que això encara no està preparat. Fiqueu la capçalera, que de seguida tornem. Ens heu pillat decorant el plató. És clar que així al magazín ens tenim que ficar ben guapos per a començar bé l'any nou. Ens presentem, jo sóc Nicolau. I jo sóc Estela. Però si no ho sabeu, aquest és l'últim programa del magazín. Què? S'acaba el magazín? Tranqui, és l'últim programa del 2012. Continuarem en 2013. Sí, si el món no s'acaba abans. Que entre, Anna! Mira, he estat escoltant-vos i vos he de dir que només podem saber si el món s'acabarà d'una forma. Quina? Podeu veure el pròxim Benitxarrem, on parlem de quin seria el nostre món perfecte, la nostra utopia. Així el tenim. Dins vídeo! Hoy en Benitxarrem vamos a preguntarle a la gente cuál sería su utopía. ¿Pero tú sabes lo que es una utopía? Pues claro. Vamos a preguntar. Oye, trop longtemps souffrant, je veux tenir la distance. ¿Qué es una utopía? ¿Una qué? ¿Una utopía? Sí, una utopía. ¿He de decirlo? Bueno, pues algo que sería lo ideal para todos, pero es muy difícil conseguir. ¿Y quina sería la teva utopía? La utopia seria que tots tingueren treball, que tots els xiquets reberen regals estos reixos, no? Pues la meva utopia seria un món sense enfermetats, sense contaminació, un món on tot el món se respeta. Canviaria els polítics. Mi utopía, ir en globo. Saber volar. Si pudiéramos volar, ¿cómo? Porque si podemos volar, se puede volar en parapente, se puede volar con eso que se va por las olas del mar. Sin nada, pues no. ¡No! Porque me la puedo dar en cualquier fin. No son persones sanes. La gent d'utopia és molt diferent. A mi m'han agradat totes. Jo crec que la utopia del magazín seria que arribarem a 1 milió d'espectadors. A tu què et pareix? Molt bé, no? Adéu. Adéu. Ai, que idees més boniques que té la gent. M'han pujat els ànims. I tu, quina seria la teva utopia? La meua seria tindre 4 braços per a poder menjar 4 trossos de toro al mateix temps. Ai, quines coses tens. Per cert, saps què és un hashtag? Un què? ¿Sabes qué es un hashtag? Un hashtag? No tinc ni idea. ¿Qué es un hashtag? No sé qué quiere decir. Un hashtag. Eso no. ¿Qué? Lo de Twitter, ¿no? De eso no sé nada, de internet y todas esas cosas que hay ahora, no. I no penses que pot ser? Pues algún animalito para cazar, ¿no? Soy una calamidad. A la secció de Mixmaclet parlem de coses molt interessants que passen al barri. Ai, Benimaclet és un barri meravellós i ens hem trobat una colla d'excursionistes molt interessant. Connectem amb Júlia i Carol. Sí, així estem amb Emili. Emili, conta'ns un poc d'on vens, qui eres i què fas. Soc un veí de Benimaclet des de fa més de 30 anys. Soc aficionat a la muntanya, a les excursions i ara mateix soc el president de la colla excursionista de Benimaclet. És una colla que està formada per pares del Col·legi Català, del Pare Català, i bàsicament el que volem és recórrer la geografia del nostre país. Sabem que en la colla haveu tingut una gran idea per a aquests Nadals. Ens l'expliques? Sí, si estiguérem en el nord d'Àfrica per a fer una excursió al Tubkal, al pic més alt del nord d'Àfrica, i allí tinguérem l'oportunitat de conèixer als xiquets i xiquetes que anaven a escola i no anaven descalços, portaven potser espardenyes però no tenien calcetins i feia molt de fred. Aleshores ens ha ocorregut que estaria bé fer una replegada de calcetins i enviar-los aprofitant els Nadals. On ha d'anar la gent si vol apuntar-se a una caminata amb vosaltres? Nosaltres tenim un blog
en internet que es diu Colla Excursionista Benimaclet, on anunciem les excursions que programem. Fem les incides des de la porta del Pare Català i és estar allà a l'hora. Moltes gràcies, Emili, per vindre. Esperem que la idea dels calcetins siga tot un èxit. Moltes gràcies a vosaltres. Tú, si quieres que vean tu comercio, envíalo a la página web www.magazine.com. También, si quieres enviar un vídeo, por ejemplo, si te encuentras a Papá Noel disfrazado por la plaza, envía tu vídeo. O si tu abuela hace la comida de Navidad más buena del mundo, también envíalo. Ara passem en la següent secció. Que entri al plató Marc! El dimarts estàvem avorridíssim. Però què dius? Si Benimaclet és un barri amb molta marxa. Sort que passaren per el cim. Mireu el que van fer. Dins vídeo! Avui m'han ficat un munt de deures i además no tinc res que fer. Si són les audicions del cim. És veritat, pugem i de pas gravem el Cimaclet. Vinga, anem. Què està passant al cim? Perquè està vingut la gent. Estem preparant el que són les audicions de Nadal, aleshores preparem el que és com si fos un escenari i el lloc per al públic. És una audició. Una audició és una espècie de concert per a que els pares i mares gaudisquen dels seus fills. Per a què serveix? Per a que els pares vegin el que els seus fills han après durant el trimestre. Qual és la funció dels professors a les audicions? Rebre els pares, posar caires, muntar instruments i dirigir els alumnes. El nostre company Guillermo Cardona és un dels participants de les audicions. Anem a fer-li unes preguntes. Quin instrument toques? El bombardino. És la teva primera audició? No, ja he fet 2 o 3. I quina peça musical vas a tocar? Vas a tocar 2. Ària i Riaugodon. És la teva primera audició? No, ja he fet unes quantes. Estàs nerviosa? Home, sempre te poses un poc nerviós perquè toques davant de la gent. Ha sigut molt divertit? Sí, també m'agrada molt, però ja ens tenim canal. Oh, jo volia quedar-me més. Home, el magazín acaba ara, però nosaltres continuarem així. Adeu! Ei, desperta, que tenim que presentar el 46020. Ai, és que m'estava ficant fent una becaineta. Que no ens queda temps. Ai, vale, avui anem a presentar un lloc molt emblemàtic del barri. Dins vídeo. És un cas perdut. Xa-la-la-la, xa-la-la-la. Visca la música! Visca! I visca Benimaclet! Visca! Tornem a l'any 2013 amb més notícies interessants que contar-vos. Esperem trobar-los l'any que ve i que sigueu molt feliços i que tingueu bones